Seguim amb altres qüestions. Les reunions per garantir la pau social entre la comunitat educativa i el govern continuen en marxa. Avui es du a terme una altra trobada amb l'objectiu de poder firmar un document entre les dues parts. A la Conselleria d'Educació, pendent d'aquestes reunions, hi és Aina Gutiérrez. Bon dia, Aina. Quin és el clima de la negociació? Bon dia. El clima, la sensació, és el de voler arribar a acords. Després de 5 meses sectorials i 5 esborranys d'acord marc, l'estira i arronsa s'ha acabat. Ara, en aquesta reunió que s'ha fet avui, s'ha fet la darrera proposta d'educació que se concretarà en un 6è esborrany, i aquest esborrany serà el que es traslladarà als afiliats de les diferents forces sindicals per la seva aprovació. Tot apunta a que l'acord marc podria aprovar-se al manco per part de la majoria sindical, perquè amb ell s'assoleixen moltes reivindicacions, algunes antigues, com la creació del suplement de carrera professional o la reducció d'hores lectives en 2 anys a tots els nivells educatius, o la baixada de ràtios en un 10% a tots els nivells educatius durant el període 23-27 a tots els centres públics de les Illes Balears. També recupera drets perduts i, a més, ara intenta solucionar problemes nous, com el que provoca la manca d'habitatge a Eivissa i Formentera, que fa que algunes places no es puguin acabar de cobrir, i això repercuteix en la inestabilitat del projecte educatiu d'alguns centres de les Pitiuses. El pròxim dimarts és la data límit en què els sindicats hauran de comunicar a Educació si la seva voluntat de signar o no aquest acord, i en el cas de que així sigui, es faria a un acte públic de signatura de totes les forces sindicals signats amb el Consolat de Mar. Creiem que aquest acord podria significar un avanç prou important, ja no només de recuperar coses, sinó d'avançar realment amb reivindicacions que han tingut tots els col·lectius docents de fa molts anys. Per tant, d'alguna manera, trobam que sí, que s'ha fet una passa important. Molt positivament tota aquesta actitud. Pensam que ojalà hi hagués eleccions cada any, perquè el tarannà negociador d'aquesta conselleria i la incorporació de les propostes des de la part social han estat molt productives. Que sí que hi ha hagut un avanç gros i que és un document de partida bo per això. Ara, a partir d'aquí, els nostres afiliats seran els que hauran de dir si ens hem d'adherir o no a la signatura d'aquest acord. Fem una valoració positiva perquè aquest acord suposarà canvis en quant a demandes històriques del nostre sindicat, com podria ser la reducció de ràtios, la reducció de càrrega lectiva, s'incorpora la figura de la carrera professional, que per nosaltres és fonamental. Pensant que hi ha moltes coses molt positives que s'han inclòs, ara hem de rebre aquest darrer esborrany que ens enviarà la Conselleria i farem un debat intern. Ella, en una setmana, fins dimarts de la setmana que ve, més o menys, és quan ens han de dir la seva opinió, perquè els han de fer algunes feines i nosaltres també hem de fer les nostres reunions, lògicament.